bé, ja hi tornem a ser avui i estem aquí al Parc Pep Ventura de Vic, en un dels dies que ens sopeguem que fa bon temps, no plou de moment, diuen que farà molta calor aquest cap de setmana. Hem arribat ja al programa, crec, 73, si no vaig errat, i aquí ha expectat tu, Quim, perquè, esclar, demà hi ha pactes als ajuntaments i no sé si tu has pactat amb algú. Jo estic esperant el meu ovni de línia per anar-me al meu planeta. I quin és el teu planeta? No t'ho vull dir perquè no ho vinguis. Va bé. No hi cabríem tots dos, no? És un planeta molt petit. És que potser pactaries amb un altre després, saps què vull dir? Diries que votes una cosa i llavors, quan has votat, llavors o tu pactes amb un altre o els que has votat tu pacten amb uns altres. I llavors, clar, de què serveix, no? Per tant, prefereixo anar al meu planeta que mano jo sol. No parlem mai de política, aquest programa, ni de sexe, ni parlem de res, eh? Vull dir, bueno, parlem de tonteries. Ja ho parlem abans. És que, esclar, jo ara parlem de tonteries, mai més ben dit. I ara parlar de política, no sé si és parlar de tonteries, de bajanades, de... És que no ho sé, de veritat. I farem una excepció avui. Fot molta mandra. Fot mandra, eh? Una excepció de què? De parlar de... d'això que està passant. Jo pensava, perdona, ja que has començat dient que està amb el passeig de Pep Ventura, que ho has dit, o sóc jo que ho faig sentir jo? Sí, ho he dit. O jo que tinc gent que em parla dintre. Ho has sentit bé. Doncs jo pensava, fa molts anys, quan agafava el metro, pensava que aquest senyor era el patró de la línia groga de Barcelona, i resulta que aquest senyor feia sardanes. Sí, i tant, home, i sardanes bones. Què era de Badalona, aquest senyor? No ho sé d'on era. Com que el Pep Ventura està a Badalona... Però pot ser, sí. Pot ser que sigui de Badalona. Bueno, hi ha molts llocs, sí, amb Pep Ventura. I Anselm Clavé també n'hi ha molts. Anselm Clavé també hi és aquí, que és aquí proper, aquí al costat. Veus, sempre hi ha el passeig d'Anselm Clavé. És el carrer o el passeig d'Anselm Clavé? És Anselm Passeig... No, carrer Anselm Clavé, carrer. Costa dir, eh? Anselm Clavé. Abans era carrer Anselm Clavé. Això anava millor. Ara l'han canviat, sí. Home, per exemple, avinguda de... Jo què sé, de... Pius 12. Pius 12. També és bastant a tot arreu. O també, per exemple, el que hi havia molt també era l'avinguda del Generalíssimo. Oh, això sí, la plaça d'Espanya. Exacte. Allà, i a la Infanta Carlota, tu recordes? La Infanta Carlota. Allà, tu havies anat allà a la plaça Calvo Sotelo, sí. Que actuava d'Infanta Carlota, i havia treballat allà. Sí, la plaça Calvo Sotelo, que seria Francesc Macià, exacte, oi? Exacte, sí, sí, sí. Sí. També déu-n'hi-do els canvis que han fet això dels carrers, eh? Sí, noi, tot canvia, eh? Tot canvia. Escolta una cosa, et volia dir una altra cosa també, ara no sé què et volia dir. Ah, sí, aquest riu d'aquí darrere quin és? El Meder. Es diu Meder, acabat de merda? Meder, tancau. Per què dieu, per exemple, dieu Meder i no dieu Meder? S'hauria de dir, aquesta R no hauria de ser àtona? Doncs no tinc ni punyat de dir, jo sempre n'he sentit a dir el riu Meder. Meder? Meder. Meder, és com dir pòster. No sento que ningú digui Meder. És com dir pòster. Igual, pòster, Meder. Pòster, Meder. Sí. Ja. Però això... A vegades en diu el riu Merda, perquè sol baixar molta merda. Ha baixat mai clar aquest riu? No gaire. Aquí hi fots el cap i el treus... I no el treus. Bueno, o sigui, el treus... No, no el treus. No? Literalment el deixes a dintre. Perquè aquí desaigua tot, vés a saber, no? No sé, sí. Cap més enllà, que abans hi havia les adoberies, aquí encara, mira. I cap on va? Però a partir d'aquí... Va cap allà, això? Sí, va desembocar el Ter, jo diria, no? Em sembla que sí. El Gurri, no? Ah, i el Gurri també, sí. Bueno, sí. Semen noms bascos, jo vaig dir un dia això. Gurri, que sí, Gurri, Escatacuna. Escarricasco, Gurri. Meder, no? Hòstia. Meder. Vull dir, la Riera de Vic, vale, però Meder, Gurri, de què em ve això, tio? Una punyetera idea. Que hi ha alguna petita població basca aquí, d'immigrants que vinguessin als anys 70? Crec que sí. Bé, ho havia sentit que hi havia hagut immigració basca aquí, sí. T'ho inventes o...? No, és cert, sí. I quins cognoms hi ha? Ara et fots una putada. Ara em fots una putada, ja, sí. Ara mira, estava pensant això precisament al col·li, sí, que sé que venia algun nano i tenia un nom basc i ara no el recordo, eh? Estava pensant... Li va costar parlar català, això? Però sí, no. Abans, com que... És curiós, perquè abans quasi bé ho fèiem tot en castellà, però a l'hora del pati tothom parlava català. Home, és curiós. Sí, tu jugaves als... I ara és al revés, ara estudien català, o fa les classes en català i el pati parla més en castellà que res més. Hòstia, no et vull ara fotre la teoria en l'aire, però jo jugava a les ombres de Harrelson en castellà. Bueno, tu ets més jove que jo. Jo, com que era l'època d'en Franco... Tu els havies vist, els ombres de Harrelson?
La pel·lícula, sí. No, la sèrie, la sèrie. Ah, la sèrie, sí, sí, sí. Aquí hi havia el TJ. Encara, ara en fan una de més moderna. Ah, però no val res, ara, no, perquè ara són... Encara a vegades la veig. Ara són, no. Fent zàping a vegades la veig. Ara són mig pacifistes. Sí. No, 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 ara... no, i no fumen, saps què vull dir? No, no, no beuen. No, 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 exacte. No, no. No són els autèntics. No, no, no. I allà les minories ètniques sempre les cluscaven, saps què vull dir? Allò, sempre llepaven els mateixos, els hispanos... Els negres sempre eren els culpables, ara no, ara trobes un irlandès pèl roig que també llepa, vull dir, ara ja són molt, molt més inclusius tots. I hi ha un de cada també, un de cada, hi ha tots els pantones ara allà. Sí, sí. Bueno, ha anat canviant com tot. Bueno, s'està tranquil aquesta hora aquí, el Pep Ventura, tot i que ara passava aquí un pilot de mainada petits, de guarderia que ja estan pensant al final de curs, ja també s'acaba. Guarderia no es pot dir, això és, no, ja ho sé. Això és un micro d'aquests que hi ha ara, sí, un microcrítica, s'ha sí, sí, ja de dir escola bressol. Sí, sí, ja ho perquè, sé. Si no guarda... si dic escola bressol, alguns et diuen què és això, no la guarderia. La guarderia, la guarderia. Jo que vull que em guardin el nano 4 hores que no m'emprenyi. Correcte. Si l'ensenyen coses a més, doncs pues molt bé. Però podem si anar no... canviant els noms, però ara, el contingut és el mateix. Ara. Escola pàrquing, guarderia. Escola pàrquing. Bueno, res, resumint, que jo volia parlar d'una cosa i aquest noi molt finament ha anat desviant el tema i aquí ens hem quedat. Quina mandra. Ja tornarem un altre dia. Apa, siau. Adiós.